L'equip de govern de l'Ajuntament de l'Escala continua invertint en l'arranjament de carrers, una aposta feta a l'inici de legislatura per anar reparant de manera continuada les vies més malparades, en alguns llocs per desgast, en altres, per exemple, per les arrels dels arbres que aixequen l'asfaltat. La partida de diners que s'aplica anualment supera els 100.000 euros. Ara mateix es treballa al Puigsec, una zona de l'Escala on el pas del temps ha deixat molts carrers en mal estat i on en alguns casos la conducció pot ser perillosa si no es va molt en compte. Bé, s'està portant aquesta setmana, s'han començat les obres d'actuació en alguns carrers que estan en mal estat. És una partida que ja fa 2 anys que l'estem posant. Aquest any la previsió la teníem perquè es fes abans de l'estiu i no ha pogut ser, i per tant ara han començat per la zona de Montgó, allà en el Puigsec, estan obrint els carrers, eliminant aquestes arrels que fan que els carrers surtin amb aquests bonys. En aquests carrers hi ha tota una partida que supera els 100.000 euros que es representaran aquestes actuacions sobre asfaltat de carrers. Hi ha petites actuacions. Jo penso que al cap de 3 anys ja es comença a veure el resultat, diríem, d'aquesta voluntat de reposició, i tota aquesta zona del Puigsec en alguns llocs ha millorat moltíssim. Un altre tema en el que es treballa és en col·locar més esquenes d'ase per evitar que els vehicles agafin massa velocitat. Una mesura que s'afegeix a l'explicada en els informatius de Canal 10 d'aquesta setmana, on l'alcalde anunciava la intenció de posar un radar mòbil per detectar aquells conductors que condueixen de manera temerària. L'actuació també té prevista fer 3 esquenes d'ase, que els tenim promeses de fa temps en els veïns, i que no és que no ens n'hem descuidat, sinó que simplement hi ha hagut aquest retard. 2 es fan en el carrer Escorxador, on els cotxes, al ser una via molt ampla, els vehicles agafen una acceleració i representen un perill, i una altra a l'avinguda dels Riells, a l'alçada de la farmàcia. Per tant, aquestes 3 esquenes d'ase representaran una millora important.